Us donem la benvinguda al vídeo de les coreografies de l'últim rellotge, de Jordi Cornudella i Tina Vallès. Nosaltres som la Cristina i l'Adrià, directors d'escena de Cantània, i ens encarreguem de la posada en escena de cara als concerts. Per exemple, les coreografies, l'atrezzo, la llum, la direcció d'actors i d'actrius. Tot i que en aquest vídeo hi podreu trobar les coreografies de la Cantània d'enguany, cançó per cançó, volem començar explicant-vos dos moviments que s'aniran repetint durant tota la Cantània, que tots tenen a veure amb el rellotge, amb el temps. El primer és el metrònom. Amb els braços avall i el cos rígid, anem marcant les pulsacions del rellotge amb un balanceig de dreta a esquerra que farem només aixecant una mica el taló. Cada vegada que ho fem, començarem a la dreta i seguirem el tic-tac que ens fan els instruments. I el segon moviment és el rellotge de cap. Cada vegada que diem tic, inclinem el cap cap a la nostra dreta i quan diem tac, anirem cap a la nostra esquerra directament, i així successivament. Però atenció, perquè si tenim dos tics, haurem de fer dos cops de cap a la nostra dreta. I amb això ja tenim mitja Cantània feta. Poca broma, que ens serà molt útil. Però abans de veure la resta tenim moltes coses per explicar. Cristina. Primera, nosaltres fem tots els moviments amb efecte mirall. És a dir, quan diem aixequem el braç dret, aixecarem el braç esquerre. Així, si ens imiteu, ho fareu cap al cantó que toca. De cada part ballada hi trobareu l'explicació amb exemples i la cançó sencera amb els moviments, perquè ens pugueu imitar a casa o allà on vulgueu. Recordeu que la pantalla està dividida perquè cadascú pugui seguir el seu cor. I recordeu que a la pàgina web hi trobareu el vídeo tutorial per construir l'atrezzo que necessitem i les indicacions del vestuari que hem de portar. També hi podreu trobar el document escrit de totes les coreografies i, atenció, l'escaleta. És el document on hi trobarem, per exemple, els moments d'aixecar-nos i de seure. Un any més hem intentat seguir criteris d'accessibilitat per descriure tots els moviments i els objectes que necessitem. Així, el màxim de persones ho podran seguir. I com a novetat, enguany inclourem a la Cantània alguns moviments de llengua de signes catalana, que també aprendrem en aquest vídeo i que ens fa especial il·lusió. Doncs ja podem començar. Agafeu partitures i llapis i aneu a descobrir els moviments de l'últim rellotge. Comencem amb l'obertura i la venedora, números 1 i 2, on anirem combinant els dos moviments que us hem explicat a la presentació anterior, amb només una variació al final. Quan la venedora diu a la primera escena «Ja em diràs a qui el vendré», comencem el metrònom, seguint la pulsació que ens marquen els instruments. Parem el metrònom quan la venedora diu jo al compàs 8 de la cançó número 2 i a la lletra B, compàs 28, els cors 1 i 4, farem el rellotge de cap cada vegada que cantem el tic-tac. Alerta al compàs 31 i teniu dos tics. A partir de la meitat del compàs 33, cors 2, 3 i 4, hi teniu un rellotge de cap, cadascú quan canta el seu tic-tac. Al compàs 36, cors 1 i 4, repetim la seqüència gairebé idèntica de rellotges de cap i al compàs 42, cors 2, 3 i 4, en tornem a tenir amb els nostres tic-tacs. I d'aquí saltarem directament al compàs 65, on tornem a tenir la seqüència idèntica que ens acaba de dir la Cristina. Comencem cors 1 i 4 amb el rellotge de cap i els compassos 70 i 71, cors 2, 3 i 4, també marquem els nostres tic-tacs. Cors 1 i 4, tornem a tenir seqüència de rellotge de cap al compàs 73 i d'aquí ja saltem al final. Adrià? Exacte, del compàs 98 al 100 inclòs, cors 3 i 4, tenim una seqüència de rellotges de cap. Però atenció, perquè ens hi afegirem cors 1 i 2 al compàs 101 per fer la posició final. Cristina. Amb el tic farem un petit toc amb les dues mans al pit i amb el tac farem un rellotge amb els nostres cossos. Com? Aixecant els braços amunt, marcant l'hora que a cadascú li vingui de gust, amb la mà plana, mirant cap dins i de perfil. D'aquesta posició dels braços amb la mà plana per fer el rellotge, en direm l'agulla, i atents perquè apareixerà més endavant diverses vegades. Al final de tot, ens asseurem per descansar. Endavant amb la coreografia sencera.
l'últim rellotge. Ja em diràs a qui el vendré. Benvinguda. Renoi, quin ensurt! Qui ets? On sóc? D'on has sortit? Soc l'Enigma. És broma. Jo no faig mai broma. Ah, i on sóc? A l'últim poble. L'últim poble de... L'últim poble de tots. Què vols dir? El que he dit. Si has arribat fins aquí, és que ja has visitat tots els pobles. I és que hi has visitat tots els pibis. Parlo seriosament. Massa i tot. I on és tothom? O és que en aquest poble només hi vius tu? No ho vulguis saber tot tan de pressa. Va, que sóc gran, no em vinguis amb endevinalles. On sóc i qui ets? Ja t'ho he dit. Ets a l'últim poble i jo sóc el teu enigma. I tu? Qui ets? Jo? Li diuen la venedora, té rellotges a bon preu. És una vella senyora que viatja a tot arreu. Li diuen la venedora, té rellotges a bon preu. És una vella senyora que viatja a tot arreu. Aquesta sóc jo. De rellotges de polsera, de butxaca i de pareta, que qui espera les espera. Tic-tac, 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 si gana son o fred. Ell ha anat de poble en poble i han quedat tots ben contents. De més vil fins a més noble. Tic-tac, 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 els ha fet a molts el temps. Li diuen la venedora, té rellotges a bon preu. És una vella senyora que viatja a tot arreu. Li diuen la venedora, té rellotges a bon preu. És una vella senyora que viatja a tot arreu. He guardat les mil històries de la gent que coneguem, tic-tac, siguin grans o històries. Tic-tac, tic-tac, tic, la bellesa, joventut, des que va ser ben petita, que es dedica a vendre temps, per això ve de visita. Però només és un moment. Li diuen la venedora, de rellotges a bon rellotges a bon. És una vella senyora que viatja a tot arreu. Li diuen la venedora, de rellotges a bon rellotges a bon. És una vella senyora que viatja a tot Número 4. Vine, seu. En aquesta cançó ens convertim en esperits o àngels de la guarda de la nostra estimada venedora. Començarem asseguts i a l'anacrusa del compàs 5, cors 1 i 2, xiu-xiuegen la frase «Vine, seu» i «Fes memòria», posant-nos les mans al costat de la boca com si volguéssim dibuixar un altaveu. Desfarem la posició quan ho haguem dit i ho repetirem a l'anacrusa del compàs 9. Els cors 3 i 4 farem el mateix a l'anacrusa del compàs 7 i a l'anacrusa del compàs 11, cada vegada que xiu-xiuegem la frase que volem la teva història. A l'anacrusa de la lletra A, cantem asseguts en posició neutra, és a dir, braços ben relaxats cap avall i esquena recta. I anem al compàs 45. Quan l'enigma canta venedora, preparem el gest que farem al compàs següent. És el gest que ens serveix per dir ànima, esperit, en llengua de signes catalana. Mà dreta amb els dits ben oberts. Dit cor doblegat que ens posarem sobre els nostres cors, preparats per fer el gest al compàs següent. Exacte, a la meitat del 46 traiem aire a la vegada que amb la mà dreta diem ànima, dibuixant una estela que s'enfila cap al cel amb la mateixa posició de la mà.
Cada cor ho farà quan li toqui per partitura, començant pel cor 1 i acabant pel cor 4. Un cop hem dit ànima, desmuntarem i continuarem asseguts. I d'aquí saltem al compàs 91, quan l'enigma diu la paraula fems. Ens aixecarem silenciosament. Just quan els cors 2 i 3 comencen a cantar amb boca closa l'anacrusa de la lletra H, compàs 93, el cor 1 tornarà a preparar el gest de la paraula ànima i al segon temps del 94 traiem aire a la vegada que diem la paraula en llengua de signes catalana. Al cor 4 fem exactament el mateix que el cor 1 una mica més tard. Ens preparem a l'anacrusa del compàs 95 i diem ànima, traient aire, al segon temps del compàs 96. Cor 1 tornem a tenir el mateix. A l'anacrusa del compàs 97 ens preparem i al segon temps del 98 diem la paraula ànima. I d'aquí saltem al final de la cançó. A la meitat del compàs 120, tots els cors preparem la posició amb el dit al cor. Al compàs 121 i cada cor, quan li toqui, tornem a dir ànima. I alerta, perquè un cop acabem el vine seu no ens podem despistar. Tenim poc temps per agafar els primers objectes que utilitzarem. El cartell de les 9 amb la mà dreta i el cartell de les 3 amb la mà esquerra. Ara sí, endavant amb el vine seu. Va, venedora, explica'ns-ho. Et volem sentir a tu. On has anat? A qui has vist? Tot allò que t'ha passat, sigui alegre, sigui trist, un encert o un disparat. No estem sols, no els veus però els tens aquí. Què? Qui? No tinguis por, són com nosaltres, només et volen sentir. Tenen set de meravelles, aventures i cançons. Si sol o hi hagi estrelles, han vingut de tots els mons i han cantat mil cantarelles, però ara arriba el teu torn. Geu, descansa, ja no hauràs de voltar més, que no et pensi la recança, ets el poble de després. Aquí ja no hi ha cabòries, som feliços sense temps. Per menjar volem històries,
Pots llançar el rellotge als fets. Que llenci el rellotge a la brossa. Però què dius? Venedora, vine, seu i fes memòria, que volem la teva història. Vine, seu i fes memòria, que volem la teva història. Vine, seu i fes memòria, que volem la teva història. Vine, seu i fes memòria. Som al número 5, la vila de Totora, i ja tenim agafats i ben amagats, cap avall, el cartell de les 9 amb la mà dreta i el cartell de les 3 amb la mà esquerra. Els mantenim amagats i comencem amb el metrònom, seguint el tic-tac dels instruments que comença quan la venedora diu tot el temps del món. Parem el metrònom quan l'enigma diu «Digues, quin?», quan acaba el tic-tac. I a partir del compàs 3, cada cor dirà la seva frase amb un estat d'ànim diferent. Comença el cor 1. Quan diu «Són les 7», ens posem de puntetes i dibuixem un gran somriure amb alegria. Cor 2, preguntarem «Ja són les 12?», girant el cap a la dreta el son i a l'esquerra el dot de les 12, com si se'ns hagués tirat el temps a sobre, espantats de l'hora que és. Cor 3, farem 2 vegades que sí amb el cap, marcant el son i el 3, amb molta contundència, com si volguéssim tenir la raó per sobre de tothom. I cor 4, aixecarem el cap lleugerament cap enrere quan diem «Són les 10», com si volguéssim treure importància a l'hora que és. I no ens podem despistar ni un moment perquè al compàs 5, tots els cors, farem un ball d'espatlles. 2 cops d'espatlla amunt cap a la dreta i 2 cops d'espatlla amunt cap a la nostra esquerra, marcant la pulsació i el flow de la salsa. És important que el cos ens acompanyi seguint el moviment de les espatlles. El ball d'espatlles acaba sempre amb 3 tocs molt marcats. El primer, aixequem l'espatlla dreta. El segon, aixequem les 2 espatlles. I el tercer, baixem les espatlles de cop. Saltem a la meitat del compàs 17. Quan diem són les 9, aixecarem el cartell de les 9 que tenim a la mà dreta fins just damunt el cap. I el baixarem de seguida. I quan diem són les 3, al compàs 19, ho farem amb el cartell de les 3, que també baixarem de seguida. Compàs 23, quan diem «Això és un guirigall», anirem marcant cada síl·laba amb els 2 cartells amunt. Creu, fora, pujo dreta, pujo esquerra, avall, amb el gall de guirigall. I a partir d'aquí el que farem és anar repetint tots els moviments que ja hem après. Anem per ordre. A la lletra C, fem el ball d'espatlles fins al tercer temps del 28. A partir de la lletra E, cada vegada que diem són les 9, són les 3 i això és un guirigall, farem els moviments que ja hem après cada cor quan li toqui cantar. A la lletra F hi tornem a tenir el ball d'espatlles fins al tercer temps del 48. Però atenció perquè després, Cristina, comença el caos. Exacte. A partir de la lletra G, cada cor anirà a la seva fins que l'enigma ens demanarà a tots que parem més o menys a la lletra J. Quan ens digui que parem, li farem cas i deixarem els objectes a terra. És important no despistar-nos i mantenir-nos ferms amb la nostra veu i els nostres moviments. Endavant amb el caos. I on són tots aquests que volen històries, Digues. Ja els veuràs. I a tu? Per què no et veig la cara? Temps al temps. No em surtis amb el temps tu ara, Aquí no n'hi ha. O si ho prefereixes, aquí el tenim tot. Has dit que som el poble de després? Exacte. I dius que tinc
tot el temps del món. Això mateix. Quina gràcia. Això em recorda un poble que vaig visitar. Ah, sí? Digues, quin? Són les 7, ja són les 12, són les 3, són les 10. Són les 12 per nosaltres, tant és que diguin els altres. Al migdia de la nit no tenim pas decidit. Són les 7 i les 4, són les 8 i les 3. I aquí diu, són les 9, perquè té gana. Són les 3, diu un altre que vol anar a dormir. Els rellotges van sola. Això és un guirigall. Quin desordre! Doncs espera't, que empitjora! Són les 11 per nosaltres, tant és que diguin els altres. Al migdia de la nit no tenim pas decidit. Són les 11 les altres, tant és que les altres. Al migdia de la nit no tenim pas decidit. I aquí són les 9 i perquè té gana. Són les 3, diu un altre que vol anar a dormir. Els rellotges són les 12 perquè té gana. Això és un guirigall. Això és caòtic! I no hi vaig vendre ni un rellotge. Em roda el cap! Cap, exacte. Cap ni un. Són les 12 per nosaltres, tant és que diguin els altres. Són les 10 de la nit, són les 10 i les 7. Són les 11 per nosaltres, tant és que diguin els altres. Són les 10 de la nit, són les 10 i les 7. I aquí diu, són les 9 i perquè té gana. I aquí són les 3, són les 9 i perquè té gana. Perquè són les 3, són les 9 i perquè té Prou! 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 Número 6. Tic-tac. En aquesta cançó descobrirem una nova modalitat de rellotge, l'agulla dels segons. L'agulla dels segons la preparem amb el pling instrumental que sona just després que l'enigma pregunti «Què passa?», a l'inici de l'escena parlada. Simplement col·loquem l'avantbraç esquerre doblegat en forma d'agulla a l'alçada del nostre pit. I el mantenim així quiet fins que a cada tic o tac que ens toqui cantar pujarem el braç amunt mig quart, 45 graus, dibuixant així un tros d'esfera. Quan arribem al quart sencer, 90 graus, és a dir, quan tinguem el braç vertical, haurem completat l'agulla dels segons i el següent tic o tac tornarem a la posició inicial per tornar a començar. Com diu l'Adrià, cada cor només avança quan canta. Per exemple, cor 4, dibuixeu el primer mig quart al compàs 2 quan canteu el primer tic. Completeu el quart amb el braç vertical al compàs 4, al segon tic. Torneu a la posició inicial al compàs 6, al tercer tic, i al compàs 8 torneu a fer mig quart. I així anar fent. Anirem repetint l'agulla dels segons fins a la lletra B. En aquest moment tornarem a fer el metrònom, però aquesta vegada amb una petita variació. Mantindrem el braç dret en la posició inicial, en agulla i horitzontal. El metrònom el mantindrem fins al primer tic o tac que tenim a partir de la lletra C, moment en què parem el balanceig i recuperem l'agulla dels segons. Entre els compassos 35 i 36, cada cor desmuntarà l'agulla dels segons baixant els braços en posició neutra just quan hagi acabat de cantar el seu darrer tic o tac. I entre tics i tacs arribem als jajas, que, al compàs 37, farem en llengua de signes catalana. Mà dreta tancada al costat de la boca i en diagonal, com si ens vingués del davant. Cada ja el marquem fent xocar la mà a la nostra galta i separant-la de seguida per repetir el moviment. És important mantenir el colze alçat mentre ho fem.
Just quan acabem els 3 primers has del compàs 37, lletra D, ens tapem la boca amb les dues mans, com si se'ns hagués escapat el riure, i ho mantenim fins que la venedora diu la paraula morros, moment en què tornem a baixar avall. I al compàs 39 farem exactament el mateix amb els 3 has que tenim i ens destaparem la boca quan la venedora diu la paraula riu que riu. I amb això ja estem preparats pel tip de riure que ens ve la següent cançó. Però abans veiem el tic-tac sencer. Em sembla que m'he marejat. Ei, mira, mira! Què passa? Et veig una mica la barbeta. Això és bo. Bo per a què? Bo per a tu. No ho crec pas. Jo només volia vendre l'últim rellotge. Funciona. Esclar que va bé. Perdona. És l'últim. Després què faré? Podràs fer el que més et plagui, tindràs llibertat, allò que més t'agradi, fins i tot un disparat. Però jo només sé vendre, no em sé pas divertir. Pot ser difícil d'entendre, però ves, jo sóc així. Reposa, No sé si en sabré, distreu-te. ja t'ho explicaré. Es pot saber de què rius? Qui? Jo? No ric pas. Ai, és veritat, que fas morros. Morros? Jo? Com ho saps? Perquè te'ls veig. Ara ets tu qui riu. Que no? Doncs qui? Potser és algú de riu que riu. De riu que què? El número 7, riu que riu, el començaran els cors 1 i 4 a la lletra A, compàs 5, amb les voltes rialleres. Mà dreta al pit, mà esquerra a l'estèrnum i anem fent voltes amb el cos en sentit contrari a les agulles del rellotge i fent un petit rebot amb els genolls mentre marquem la pulsació. Al compàs 13, cors 1 i 4, parem el moviment i cors 2 i 3 n'agafem el relleu fent les mateixes voltes rialleres. Al compàs 34, els cors 1 i 4 faran la baixada riallera. Què vol dir? Inclinem el cos cap enrere i a la nostra dreta mentre anem rient en llengua de signes catalana. La inclinació és d'anada i tornada, de manera que al compàs 37 hem d'haver tornat a la posició inicial per desmuntar i tornar a posició neutra. Del compàs 40 al 46, els cors 1 i 4, tornem a fer voltes rialleres. A partir de l'anacrusa del compàs 61 i cada cor quan li toqui, riurem en llengua de signes catalana. Començarem pel cor 4 i acabarem pel cor 1. Dels compassos 66 al 68, tots els cors plorarem de riure, també en llengua de signes catalana. Punys tancats i dits índex fent ganxo, baixant-los com si fossin llàgrimes des dels ulls fins a les galtes. Cors 2 i 3, de seguida farem voltes rialleres, de la lletra E fins la F. Cor 4 a l'anacrusa del compàs 82 i cor 1 a l'anacrusa del compàs 84, ens reprimirem el riure amb la mà dreta a la boca i aixecant les espatlles a cada rialla silenciada. Els mateixos cors, 1 i 4, riurem en llengua de signes catalana els 4 has dels compassos 85 a 88, però intercalant mà dreta i esquerra, començant per la dreta. Just després enllaçarem amb voltes rialleres del compàs 89 al 97. Cors 2 i 3, agafem el relleu de les voltes rialleres a la meitat del compàs 97 fins a la caiguda del 104. Al compàs 118, els cors 1 i 4 tornem a fer baixada riallera. I atenció que hem arribat a la sardana. Compàs 124, lletra I. Ens agafem les mans amb les persones que tinguem al costat, pugem els punys amunt, però sense moure'ls. Ens mantenim així i a partir del compàs 138, cada cor anirà fent coses diferents. Comencem pel cor 4. Al mateix compàs 138, marcarem cada ham obrint les mans i fent la pinça amb els dits polze i índex, mantenint-les amunt com si meditéssim. I a partir de la lletra J marcarem cada riure reprimit, però aquesta vegada canviant la mà a cada riure i començant per la dreta.
Al compàs 146 passarem a fer el mateix però rient en llengua de signes catalana, marcant cada ja amb una mà diferent, començant per la dreta. Cor 1, ens situem al compàs 140. Quan diem cap, sacsegem els punys marcant l'accent. Quan diem mà, estirem braços amunt. Quan diem tis, baixem els braços i ens deixem anar. I el primer ja del compàs 142 fem la mateixa seqüència que l'Adrià ha explicat en el cor 4. Cors 2 i 3 ho teniu molt més fàcil. Al compàs 140 farem el cap matís igual que el cor 1. Descansarem un moment i a l'anacrusa del compàs 147 farem els 4 últims jas en llengua de signes, alternant aquesta vegada dreta i esquerra. Als 4 acords baixem les mans de cop al segon temps de la lletra K, per seguir cantant. Però encara no hem acabat. Cor 4. A l'anacrusa del compàs 156 ens reprimim el riure amb la mà dreta i cor 1 ho fem a l'anacrusa del 158. Als mateixos cors marquem els jas dels compassos 159 a 162 en llengua de signes catalana alternant dreta i esquerra i a partir del 163 fins al 170 farem voltes rialleres. Cors 2 i 3 prenem relleu de les voltes rialleres des de l'anacrusa del compàs 171 fins al 175, moment en què, atenció, farem una mena de macarena riallera. La preparem amb els dos braços en agulla, doblegats, horitzontals i davant del pit. No es toquen entre ells. A continuació ja podrem fer la macarena riallera. Braç dret vertical, braç esquerre vertical. Braç dret horitzontal, braç esquerre horitzontal. Cors 2 i 3 farem dues vegades. La primera del compàs 175 al 176, la segona del 179 al 180. Cors 1 i 4 també ho fareu dues vegades, però seguides, del compàs 177 al 180. I quan arribem al compàs 181, tots els cors junts farem mitja macarena més, deixant els dos braços verticals i els pujarem del tot en posició d'agulla fent una V baixa al ja final. Tot un exercici de virtuosisme que estem segurs que superareu amb nota. Naturalment, quan acabem la cançó, ens asseurem perquè ens haurem merescut un bon descans.
A l'escena número 8, les galtes, hi tenim una petita intervenció. Quan la venedora ens pregunta «segur, segur, segur?», nosaltres responem amb un «no» ben llarg i arrossegat, com si estiguéssim farts de tantes vegades que ens ho ha preguntat. El no el direm també en llengua de signes catalana. Aixequem el colze dret amunt, amaguem el dit, anell i el petit, col·loquem la mà mirant avall, obrim els 3 dits i els tanquem fent pinça cap a terra en el moment de dir no. I d'aquí passem al número 9, ciutat desafinada. També el farem asseguts. Comença el cor 1, amb el xiulet del compàs 16. Posem dits índex i cor de cada mà ben junts al costat de la boca, com si volguéssim xiular. Cor 4 fa el piribiribí del compàs 22, obrint i tancant les dues mans per sobre el cap, com si volguéssim fer llums. Cor 2 fem el cavall fent xocar els llavis i dient que no amb el cap al compàs 24. Cor 3, obrim les mans a l'alçada dels ulls i les tanquem davant del pit amb els 2 punys com si agaféssim un caneló mentre traiem aire per desinflar el compàs 28. I a la tornada de la cançó, compàs 49, cada vegada que la cantem farem un petit balanceig de dreta a esquerra marcant la caiguda del compàs. Comencem per la dreta i parem el plorar del compàs 60. Just després, compàs 64, quan cantem el si del sol la si, farem un gest d'estop en llengua de signes catalana. Dibuixem una T amb les dues mans. Primer, mà dreta ben plana en paral·lel a terra a l'alçada de la barbeta i després mà esquerra completant la T en vertical. Mantenim l'estop fins que cantem el do desafinat, al compàs 67, moment en què imitem un cantant d'òpera amb els braços ben amunt, cadascú al seu estil, i això sí, ben desafinat. Quan acabem la desafinació, tercer temps del compàs 72, desmuntem. Compàs 74, cor 1, i tenim un clinc. Farem veure que agafem un diapassó amb la mà dreta i picarem al cap. Cor 4, compàs 77, i tenim un udol, que farem acompanyat d'un petit gest inclinant el cap en l'aire, udolant a la lluna. I al cor 2, el compàs 78, i tenim un gran crit. El farem com si fos un bon ensurt, amb la cara ben expressiva i obrint les mans al costat del tors cap en l'aire. Cor 3, al compàs 84, agafarem un paraigües imaginari amb les dues mans al costat dret del cap, mà dreta a dalt i mà esquerra a baix, amb els punys ben tancats i protegint-nos de l'aigua. Compàs 88, cors 2 i 3, fem que no amb el cap mentre diem nop. Al compàs 96, tothom es posa els dits índex estirats pressionant el nas pels costats, de manera que el tapem bé i puguem fer un mec ben nasal. Al compàs 109 i tornem a tenir balanceig. Aquesta vegada, però, a cànon. Cada cor comença cap a la seva dreta quan canta. Després, com abans, stop i cantant d'òpera. I anem als últims gestos. Tots junts farem l'adeu, adeu, adeu del compàs 136 amb les dues mans fent el gest d'adeu, sacsejant-les cap a un costat i l'altre, repetidament per damunt del cap. També tothom, al compàs 142, farem unes boques amb les mans a l'alçada dels ulls i mirant cap a nosaltres, que diran bla, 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 obrint i tancant els dits alternadament, mà dreta, mà esquerra, mà dreta. Compàs 148 farem el tic-tac que ja coneixem, cap a la dreta, cap a l'esquerra. Compàs 152, correm esbufegant per arribar al tren, amb els punys tancats, movent-los ràpid endavant i enrere com si esquiéssim. I amb això ja anem al final. Al compàs 166 hi tornem a tenir el balanceig a cànon, l'estop i els cantants d'òpera. Però atenció, perquè a l'últim acord, caiguda del compàs 186, ens desmuntarem com si fóssim titelles i ens quedarem amb el cap i els braços penjant cap avall, com si algú ens estirés d'uns fils. Serà la nostra posició final. Doncs som-hi, endavant amb la ciutat desafinada sencera. Segur que no el vols? Segur, segur, segur? No! Ui, torno a sentir veus. I ara? Per què ho dius? No ho sé, ni cas, em faig gran. Però parlant de veus... Què? Coneixes Ciutat Desafinada? No. Només m'hi vaig estar un matí. Ui, per què?
semàfor ja sents un grinyol. Mires a totes bandes, busques qualsevol. Sents unes veus agudes i uns udols molt greus. S'adherissen els pèls des del cap fins als peus. La pluja que no para, carrers inundats i els professors de música sempre enfadats. Ciutat desafinada, infern musical. Aquí cantant s'encanta, és un festival. Do, re, mi, fa, ningú sap frenar. Tothom fa com vol, el re, mi, fa, sol, el mi, fa, sol, la, tot fem Tots ens fa por, el sol, la, sí. Tots els diapasons els fan servir de taps, d'udols i xiscles. N'estan farts. La roba no s'eixuga perquè sempre plou i patir de migranya ja no els ve de nou. Veuràs que alguns ballen amb aquest so indecent i qui perd la rialla enmig de la gent. Aquí, qui més qui menys, viu una mica absort. Nena, crida una mica, que jo estic ben sort. El do, re, mi, fa, sap frenar. No fa com vol, el re, mi, fa, sol, fa, si, fa, sol, la, sol, la, fem A tots ens fa por, el sol, la, sí. Ciutat desafinada, ja m'has vist prou. Ningú vol cap rellotge, aquí no em guanyo el sou. Quan ho expliqui a la gent, ningú no em creurà. No hi he estat ni una hora i ja en vull marxar. Jo corro esverada cap a l'estació i un senyor brama una horrible cançó. Preparats? No te'n vagis encara i fes un nou intent. Au, va, para l'orella i escolta un moment. El do, re, mi, fa, sap frenar. Com vol, el re, mi, fa, si, fa, sol, la, sol, la, fem A tots ens fa por, el sol, la, sí. Número 11. Vila no hi som. Aquí hi tenim poca cosa, però ben poderosa. Ja ho pots ben dir. Començarem aixecant-nos al final de l'escena anterior quan la venedora pregunta «Vols misteri?» i sempre quan la directora o director musical ens ho indiqui. Després, simplement cantarem fins que del compàs 35 al final del 38 sentirem uns sorolls sospitosos i intentarem descobrir qui els està fent mirant les persones que tenim al voltant. Hem de ser discrets, però amb intenció real de descobrir-ho. I a partir del 39 continuem cantant com si res no hagués passat, però al compàs 55 tornem a sentir els sorolls i una pudor ben sospitosa. Ens mirem entre nosaltres amb cares de fàstic fins que, just després de l'últim pet, última nota del compàs 79, ventarem l'olor amb la mà dreta per davant del nas. Endavant amb la cançó sencera. Recordeu que ens haurem aixecat al final de l'escena 10 i vigileu amb la pudor. Deshabitat. No ben bé, de ser-hi hi eren, però havien deixat una nota a la porta. Què hi deia? No hi som, torneu més endavant. Hem tancat les botigues, no sortim al carrer. Les cames ens fan figa, cap no ens vull haver. Queda lluny aquell dia que vam perdre la salut. I ara tots a la vila estem ben fotuts.
Al número 12, al nas, només hi tenim el metrònom, que farem des de l'inici del rellotge instrumental quan la venedora diu cap ni un, fins just a l'inici del número següent, enigma descobert. Exacte, és just quan para el rellotge i en aquest mateix moment també ens asseurem discretament. Endavant amb el nas. Mare meva! Si em fa l'efecte que fins i tot en sento la pudor! Tot un poble al lavabo amb mal de ventre. Quina angúnia! Ui, com arrufes el nas. El nas? Que me'l veu ja? Sí? A Vilanova i Som no hi devies vendre gaire rellotges, no? Cap ni un. Però a Ciutat Desmemoriada em vaig vendre un munt. Ciutat desmemoriada? Sí, tothom hi anava tan perdut que tenir com a mínim controlat quina hora era els va semblar una molt bona cosa. I vaig vendre un munt de rellotges de polsera. Esclar, per poder saber l'hora en tot moment. El problema és que llavors sabien quina hora era però no recordaven què havien de fer a aquella hora. Ah, ja. Ah, i a Vila Escudella hi vaig vendre tota una remesa de rellotges de cuina. Vila Escudella, nyam, sona bé. Aquell poble sí que feia bona olor. De fricandó, de cap i pota, de pollastre rostits, de carxofes farcides, mandonguilles amb sípia... Ai, quina gana! Oh, esclar que tens gana. Quan fa que em tens aquí explicant-te històries? Digues. Fins quan ha de durar, això? Quina impaciència. No hi puc fer més. Tants anys pendent de l'hora. Ara ja em veus del tot. Us expliquem ara 3 números seguits, 14, 15 i 16. Començarem al número 14, Soc l'enigma, cantant asseguts els primers compassos. I a partir del compàs 25 ens anirem aixecant aleatòriament cadascú quan vulgui, lenta i silenciosament. Però atenció, que només tenim 8 compassos per fer-ho, perquè hem d'estar tots drets quan ens toca cantar l'himne del poble de després. A l'anacrusa de la lletra F, i també molt discretament, ens ajupirem un moment per agafar els núvols i els mantindrem ben amagats a la mà dreta, perquè no els utilitzarem fins a la cançó següent. Al compàs 72 tornarem a fer el metrònom, però atenció perquè aquesta vegada serà cada vegada més i més lent, fins que s'acabarà aturant del tot. En aquest moment tornarem a posició neutra. I enllacem amb el número 15, rellotge aturat. Quan comença la música, al primer compàs aixecarem ben a poc els núvols fins a l'alçada del cap, tapant-nos completament la cara. I els mantenim així fins a l'inici del número següent. Quan l'enigma acaba de dir ser feliç a l'inici del número 16, mourem els núvols endavant i enrere cap a públic i cap a nosaltres. Ho farem aleatòriament i molt lentament també. A la caiguda del compàs 21, quan l'enigma i la venedora canten vilatans, parem núvols i els baixem lentament, tot i que, atenció, els mantindrem agafats amb la mà dreta. I cantarem així fins al compàs 66. En aquest moment, quan la venedora acaba de cantar Enigma, m'has convençut, tornarem a aixecar els núvols davant de les nostres cares i els mantindrem aixecats i quiets fins a l'anacrusa del compàs 82. Exacte. En aquest moment sentim la melodia del poble de després tocada pel violoncel i nosaltres baixarem lentament els núvols i els deixarem a terra preparant-nos per cantar la cançó final. Endavant amb els números 14, 15 i 16. Sota una capa ben enigmàtic surto a escena un pèl antipàtic. Tu no entens res, no saps on ets, però fora estrès, jo t'ho diré. Ara ja sé la teva història, tots aquests pobles i tants rellotges. Vinga, seu, descansa, ara sóc jo qui canta. Ets el poble de després, aquí ja ho tenim tot fet. A partir d'ara ja ets algú, amb tot el temps del món per tu. Ets el poble de després.
de descobrir què és el que més et fa gaudir. M'has regalat tantes històries que t'allibero de cabòries i et puc dir que des d'ara mateix a tu el que més et diverteix és seure aquí en aquest pedrís i comptant contes, ser feliç sota una capa ben enigmàtic. Estic a escena i ja sóc simpàtic. Tu ho entens tot. Ja saps on ets. Jo ja t'he dit tots els secrets. Estic tan cansada. I comptant contes, ser feliç. Tan cansada. I el meu últim rellotge? Ja l'has venut? Ah, sí? I com és que no me'n recordo? Me l'has venut a mi. Però si està aturat. Aquí la vida passa d'una altra manera. No ens cal mesurar el temps. I ara què faré? Pots seure aquí en aquest pedrís i comptant contes, ser feliç. Tota la vida has venut temps, has viatjat per tot arreu. Ets com una comercial i ara això ja t'és igual. Has visitat un munt de pobles i has travessat moltes ciutats. A tot arreu venent rellotges i escoltant els vilatans. Viles de mar i de muntanya, pobles amb so i altres domins, ciutats fantasma, ciutats i llars, deltes, valls, turons florits. He conegut gent variada, Dones amb seny, molta canalla, senyors cansats, uns quants manaires, monarques nobles, reines cruels, mosses valentes, nens sense cor, nenes porugues, vells. i la mort. I ara que ja no comptes hores, maleta buida i el cor ple. No vull pas La lluna en un cove, només
serè. T'asseus calmada en un pedrís, M'assec calmada en un pedrís. repasses tot el que has viscut. Repasso tot el que he viscut i contant contes Ets sóc feliç. feliç. Enigma, m'has convençut. Ja ho saps tot. Tot? Tot el que volies saber. Benvinguda al poble de després. I aquest to de comiat? Que te'n vas? Per què ja no et veig la cara? Tinc feina. Sempre tinc feina. I per a tu, ja no sóc un enigma. Comencem al número 17, el poble de després, cantant mentre fem un caminar alegre, movent els braços amb els punys tancats. Això serà a partir del compàs 5 i marcant la blanca. Començarem amb la cama dreta acompanyada del braç esquerre. Parem de caminar a la caiguda del compàs 20 i a la meitat del compàs 23, quan diem benvinguda venedora, la saludem amb la mà dreta ben amunt. A la meitat del compàs 25, dient tots t'estàvem esperant, creuem els braços i ens inclinem lleugerament cap enrere i costat dret. Cors 1 i 4 mantenim aquesta posició mentre els cors 2 i 3, a l'anacrusa del compàs 28, saludarem al públic amb les dues mans quietes ben amunt i ben obertes. Cors 2 i 3, tornem a posició neutra a la meitat del compàs 29, moment en què els cors 1 i 4 contestem saludant de la mateixa manera que ho han fet els cors 2 i 3. A l'anacrusa de la lletra D, compàs 32, farem una escombrada d'esquerra a dreta per presentar els músics, amb la mà dreta endavant i palmell mirant amunt. A la meitat del compàs 33, quan diem i la tira de cançons, fem un gest com si volguéssim dir Déu-n'hi-do, sacsejant les dues mans obertes davant nostre. A l'anacrusa del compàs 36, assenyalem la directora amb els dos dits índex i els braços estirats. I a la meitat del compàs 37, quan diem instruments d'allò més bons, agafem dues baquetes de bateria i les mantenim alçades a la nostra esquerra a l'alçada del cap. Al compàs 40 toquem la bateria davant nostra amb les baquetes imaginàries, seguint el ritme de la música. Pam, pam, para, pam, pam, para. Al compàs 42 tornem a la caminada alegre que mantindrem fins a la caiguda del compàs 57. A la meitat del compàs 60 ens ajupim lleugerament amb les mans als genolls i ens tornem a aixecar a l'anacrusa del 64 quan diem la paraula cor. A l'anacrusa del compàs 65 assenyalem 4 vegades enrere amb els polzes de les dues mans. Compàs 67, amb el mes de mestres, fem un ok amb el polze dret endavant i amb el gogs de pedagogs fem un altre ok amb el polze esquerre. Al compàs 69, quan diem i la resta d'aquí dalt, dibuixarem dos espirals amb els dits índex mirant amunt. Amb el gut del compàs 71 baixarem les dues mans, però la mà dreta la portem amb el puny tancat cap al cor per acabar assenyalant el públic a l'anacrusa del 72, quan diem reu de reu. A l'anacrusa del 74, quan diem expulsem, farem un gest repetidament com d'expulsar les mans cap endavant mentre anem baixant per tornar a posició neutra. I a la meitat del compàs 77 direm hola, aixecant les mans en l'aire ben obertes. D'aquí passarem directament a picar a contratemps amb només dos dits, tal com ho tenim a la partitura al compàs 79, lletra I. Picarem una vegada a la dreta, una vegada a l'esquerra, successivament. Atenció amb les dues picades finals a la caiguda del compàs 87, que no és evident. A més, ho enllaçarem amb la caminada alegre, tot i que aquesta vegada començarà amb la cama esquerra i el braç dret. Però alerta, perquè aquesta caminada alegre s'anirà transformant del compàs 87 al final del 90, com us deia la Cristina,
Caminem normal marcant la blanca. A partir de la caiguda del 91, seguim caminant amb els peus, però anem aixecant els braços amunt amb el palmell ben obert, també marcant la blanca i alternant dreta i esquerra. A partir del 95 canviem a Michael Jackson. Mans cap a la dreta, mans cap a l'esquerra, amb els colzes doblegats com si fóssim zombis i també marcant la blanca. A partir del 99 canviem a disco. Assenyalem amunt amb el polze dret i avall amb el polze esquerre i els anem intercanviant marcant la blanca. A partir del 103 agafem unes maraques imaginàries i les toquem ben amunt al costat del cap, també alternant dreta i esquerra i marcant la blanca. I per acabar, a partir del compàs 107 dibuixem una creu davant del cos amb punys tancats i una lletra U amb els braços i els dits índex amunt a la següent blanca. A l'anacrusa del compàs 111 baixarem lentament desmuntant la lletra U i tornant a posició neutra. I just quan acabem de cantar el compàs 114 agafem l'últim objecte, les flors fluorescents. Les mantindrem amagades fins a la lletra O, compàs 121, moment en què aixecarem les flors just per sobre el cap. A partir de la lletra Q farem un balanceig de dreta a esquerra a cada compàs mentre cantem. Mantenim agafades les flors però sense moure-les. Pararem el balanceig a la caiguda del compàs 135 i a l'anacrusa del 137 aixequem les flors fins dalt de tot i les mantenim així fins que el públic comenci a aplaudir fortament i fins que la directora o el director musical ens indiquin que les baixem. I amb això ja ho tenim tot. Adrià, aquest any no ens hi hem posat per poc, però serà ben divertit. Això segur, perquè l'últim rellotge promet. Us deixem amb l'última cançó, El poble de després, sencera. Fins ben aviat. I cada dia som més calmada en un pedrís. Repasso tot el que he viscut i comptant contes seré feliç.
Sabeu que hi ha un poble que és mut? I una ciutat enfonsada. I una vila de Carmel. I un poble dalt d'una escala. I darrere d'un gran mur vaig trobar Vila Amargada. I entre roba estesa i pins, el poble dels homes fins. Ai, sota un munt de roques, la vila dels Tanoques. I enmig d'un llac sec i brut vaig conèixer el poble eixut.